Deixeu-vos portar pels sentiments alegres i despreocupats del món màgic dels xiquets. Anem a veure una actuació dels més menuts de la festa. Són els Playbacks.
castle note heard lay o de lay o de lay hee. Men on a road with a low two-toed heard lay o de lay o de lay. Men in the midst of a tablet dote heard lay o de lay o de lay hee. Men drinking beer with the foam afloat heard lay o de lay o de lay. Fantàstica actuació, este playback infantil. L'acte fa una pausa. Nosaltres anem uns minuts a publicitat, però tornem de seguida perquè aprofitarem este parèntesi per a parlar amb el president de la Junta Central Fallera i les Falleres Majors de València 2008. No se'n vagin.